I acabem parlant de cultura perquè la joventut de la Faràndula obre la seva nova temporada amb l'última reposició del musical Aladí, un espectacle estrenat al maig de 2022 i que s'acomiada dels escenaris amb les 6 últimes funcions. Per parlar-ne avui ens acompanya l'informatiu el David Medina, que interpreta el Jafar. David, bon vespre. Bon vespre. Explica'ns, l'obra d'Aladí és coneguda per tothom, també. Correcte. La vostra versió, no? Després de 3 temporades ja, bueno, ara començareu la tercera, però què té d'especial aquest musical? Bueno, aquest musical jo crec que té d'especial moltes coses, perquè crec que hem trobat com la combinació perfecta, no? Crec que hi ha un repartiment de luxe, vull dir, crec que els meus companys estan espectaculars, tenim una música que no res envejar a la versió que tothom coneix de Disney, que no, potser és la més sonada, vull dir, l'Oriol Pedrós ha fet una feina exquisita. A més, li podem sumar les coreografies de la Montse Germí, que també són increïbles. I bueno, és que som més de 70 persones dalt de l'escenari, portem com... són més de 100 vestits, vull dir que crec que tota aquesta combinació fa que el producte sigui molt bo i que la gent el rebi tant i tant bé. Deies que la gent el rep molt bé. Quina ha estat la rebuda d'aquestes 2 temporades amb Aladí? Jo crec que la gent està molt contenta, l'ha estat molt bé. Vull dir, amb les 12 representacions que ja portem, ja portem gairebé més de 9.600 espectadors, vull dir que suposo que ara arribarem ja als 10.000, gràcies a Déu, i jo crec que la gent està molt contenta, ho rep molt bé. Sí que, crec que és una obra que es pot llegir des de diversos nivells, no? Vull dir, potser la canalla, doncs, bueno, s'ho passa bé, gaudeix de la música, de molts personatges, riuen molt, i el públic adult jo crec que també pot fer una altra lectura de l'obra molt interessant, no? Potser riuen d'un altre tipus de coses, o llegeixen entre línies, no? Perquè realment, per exemple, el meu personatge, a ple segle XXI, diu coses que, déu-n'hi-do, que potser serveixen una miqueta per crear consciència, no? I perquè la gent canvi una miqueta el xip, vull dir que es pot llegir de moltes maneres. Recordem, David, que tu interpretes el Jafar. Correcte. Com és aquest personatge? Doncs aquest personatge, la veritat, és un gustàs interpretar-lo. Va ser tot un repte per mi, perquè a part jo vaig arribar... quan l'obra ja estava gairebé enllestida, jo vaig ser dels últims en entrar al muntatge, realment. Vull dir, pensa que aquest muntatge havia estat programat pel 2020, va arribar la pandèmia, òbviament tot això es va allargar, hi ha hagut baixes pel camí, òbviament. I jo vaig arribar al final de tot i em vaig trobar amb un repte, però és molt agraït fer de Jafar, perquè és un dolent, que sí que és cert que és molt dolent, i hi ha molts nens que, bueno, els hi fa una miqueta de respecte, però jo crec que també molta gent empatitza, perquè és un dolent que al final jo crec que la gent l'acaba estimant, no? Perquè té com dues cares, ell es comporta d'una manera quan està amb el sultà o amb, depèn de quins personatges, però després quan està amb intimitat és més divertit, bueno, jo crec que la gent al final li agafa una miqueta de pressi al Jafar. Deies que això havia estat un repte per tu. Correcte. Què és el que t'ha ajudat més a l'hora de preparar-te aquest... Doncs mira, jo crec que sobretot l'equip. L'equip humà que hi ha al darrere, perquè, com et deia, jo vaig entrar al muntatge que potser quedava poc més d'un mes per l'estrena. I va ser tot molt ràpid, però m'ho han posat tan fàcil la resta de repartiment que va ser un plaer, vull dir, va anar tot molt rodat. Com heu viscut totes aquestes representacions junts com a equip? Bueno, realment, el bo que té... Bueno, la joventut de la Faràndula, clar, no deixem de ser una entitat de teatre amateur, i al final cada muntatge és com una gran família, no? Perquè penseu que passem moltes hores junts, tant assajant com, per exemple, per fer atrets o per fer, depèn de quines coses, decorats, tot això ho fem nosaltres, vull dir, tot i que hi hagi una empresa que es dediqui a fer els decorats més grans, les coses més petitones les fem nosaltres. I per tant, doncs, clar, ens ho passem molt bé perquè som una petita família, carreguem, descarreguem els decorats, ens ajudem molt durant les funcions, amb canvis de roba, ens estimem molt, i llavors jo crec que ho trobarem molt a faltar ara quan encarem la recta final, ja ens trobarem a faltar, jo crec. Això t'anava a preguntar, David, com serà per vosaltres i en especial per tu acomiadar-vos d'aquesta obra que us ha donat tant? Jo crec que ens farà molta pena, i ja et dic, jo sobretot per lo bé que m'han tractat i per l'equip tan maco que he trobat, però jo crec que per ells encara més, perquè es va gestar, això es va començar a gestar el 2019. Clar, vull dir que aquí hi ha anys. Nens que han anat crescut, vull dir que han crescut molt aquests anys. I això serà com un... Bueno, sempre et fa una miqueta de paneta, però bueno, jo crec que ens guardarem tots el cor d'aquesta experiència tan maca que ha sigut fer l'Aladí. Parlem ara d'aquestes últimes representacions. Comenceu aquest dissabte, suposo, amb ganes. Amb moltes ganes, perquè a part jo crec que quan ja portes 3 temporades, no?
ja tot està com més assentat. Llavors ja crec que tots ho gaudim més, ho disfrutem més, juguem molt més ara, jo crec que se'ns nota molt més segurs i això, bueno, fa més il·lusió, no? Vull dir, estem com més connectats tots ara. A dalt l'escenari teniu algun marge, suposo, per donar-los encara més el punt, no? D'ara ja tinc el meu personatge integrat i ara li vaig a donar una mica el meu punt. Exacte, com... exacte. Això de tant rodatge, de fer tantes funcions, al final el que té és això, no? Que ja li pots donar... Bueno, a la direcció, per exemple, això ho veu molt, no? De dir, uah, no té res a veure potser el Jafar que vaig fer a la primera temporada amb aquest Jafar que estic presentant ara mateix. Vull dir, ja es nota l'evolució perquè, bueno, me l'he fet més meu, clar, ara ja estic molt més segur i sí, això crea, doncs, bueno, que entre escena a vegades juguem una miqueta més entre nosaltres. Això està molt bé. No sé, ara suposo que després de tant de temps rodant aquesta obra, ja els assajos van a menys o li seguiu donant canya? Realment han anat a menys. Aquesta temporada no ens podem queixar perquè hem assajat molt, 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 molt poquet, però jo crec que per això, eh? Vull dir, crec que vam fer una prova, es va fer un primer assaig, i jo crec que vam veure que la cosa anava tan bé, que estava tan rodada, que va ser com un, bueno, ens ho podem prendre amb calma, hem fet els assajos necessaris, i ara sí, aquesta setmana sí que estem una miqueta més a tope, perquè estem, bueno, ahir vam aterrar al teatre, per dir-ho d'alguna manera, hem fet còrios, ja hem començat a fer assajos, encara amb no tots els decorats, i ja divendres sí que farem ja un assaig general, i dissabte a tope. Dissabte comenceu durant diversos caps de setmana. Correcte. Fins al 12 de novembre, suposo que són les últimes i sí, hi ha nervis. En principi sí, ja seran les últimes, però bueno, ens ho passarem molt bé. Jo crec que ho donarem tot en aquestes últimes representacions de la DI. Parlem ara de després, perquè clar, s'acaba la DI, però la joventut de la Faràndula seguiu treballant i teniu tant una programació interessant. Oi tant, oi tant, aquesta temporada es presenta bastant a tope. Òbviament, ara de cara a la temporada nadalenca tenim el clàssic dels clàssics, que tenim els Pastorets, tant la versió d'adults com diguéssim, que també tenim la versió infantil. També és veritat que aquest any, el 25 de desembre, tenim Rumors, que és una obra ja més per adults, això sí, és com l'única obra que ens permetem fer una miqueta per un públic més adult. I bueno, després vindrà, si no m'equivoco, el febrer, la Blancaneus i els Cent Nans a Barcelona, vull dir que estem encantadíssims de tornar a portar l'obra a Barcelona, que crec que serà la tercera vegada ja que va a Barcelona, vull dir que molt bé. Tornarà l'Alexandra la Pirata al març, que va ser l'estrena de la temporada anterior, que jo també surto, no em puc queixar, i després ja tenim el plat fort de la temporada, que serà Pinocchio, de cara a l'abril, si no m'equivoco, que serà l'estrena de la temporada, que jo crec que presenta moltes sorpreses pel públic. Una temporada repleta d'obres espectaculars. Com ho viviu això des de dins? Tota la preparació, tots els assajos, el que deies, no? Que vosaltres mateixos feu les coses de decorat més petit. Suposo que us impliqueu molt, tots plegats. Ens impliquem molt. Jo crec que cada persona que accepta participar en un dels muntatges de l'entitat s'implica al 200%. Ja no només es tracta de fer d'actor, sinó que s'ha d'anar a donar un cop de mà a pintar, s'ha d'anar a donar un cop de mà a carregar. Vull dir, i ho fem encantadíssims. I després hi ha molta, molta gent que potser és de l'entitat, que potser no li agrada donar la cara, no li agrada estar dalt de l'escenari, però fan una feina increïble darrere. Vull dir, jo a l'Aladí, per exemple, tinc un equip humà al darrere meravellós. No faré spoilers, però jo tinc un moment que m'han d'ajudar molt a posar-me moltes capes de roba, sembla una ceba en aquell moment, i és meravellós, vull dir, l'equip que m'ajuda, que estan per mi, que tot surti bé. Vull dir que sí, ens impliquem al 100%. Important també posar en valor, com deies, la feina, no?, de tothom que no està dalt de l'escenari, però que també hi participa. Clar, de la gent que no ho veu, però que hi són. Vull dir, des de l'equip de modistes, des de l'equip de regidoria, que també fan una feina espectacular, els piros que diem nosaltres, no?, els que s'encarreguen dels efectes especials. Bueno, ja et dic, des de la persona que potser s'està encarregant de l'atrezzo, és que tothom té un paper fonamental. Al final això és molt important perquè no deixa de ser una companyia de teatre amateur però amb uns resultats completament professionals. Sí, això jo crec que és el que més li sorprèn a la gent. Que arriba, i Aladí per exemple és un gran exemple, no?, perquè és un musical de gran format, és molt, molt, molt gran, visualment és molt espectacular. Jo crec que a la gent li sorprèn que a vegades diu, però hi sou amateurs? I sí, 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 no ho pot semblar, però ho som. Per exemple, jo m'hi vaig trobar ara amb l'exposició del 75è aniversari, sí, que vam fer el Casal Pere IV, un dia vaig estar jo per allà donant un cop de mà, i molta gent em deia,
és que jo em dedico al món aquest de cosir, de modistes i de més, i feu unes... Clar, diu, aquests tratges estan super, super, super bé. Vull dir que els hi sorprèn que això sigui una cosa de... Sí, que som amateurs, no deixem de ser amateurs, però intentem fer-ho bé. Ja que ho fem bé, almenys. Home, sí, sí, i reconeixements importants, els que vau tenir també la temporada anterior. Correcte, sí, sí. Bueno, després... ens van donar la Creu de Sant Jordi. Vull dir que no podem estar més contents amb aquest 75è aniversari, que ja, bueno, ja l'hem despedit, però bueno, estem molt, molt, molt contents. L'heu despedit, però encara està allà, perquè al final 75 anys, doncs ara se'n fan 76, i és una brutalitat tot el que heu aconseguit també, no? Si us veia a la façana de l'Ajuntament fent el pregó, correcte, tots allà, va ser una cosa espectacular per la ciutat també. Bueno, i a part jo crec que per nosaltres va ser, bueno, òbviament un agraïment, vull dir, va ser, no?, donar-nos aquesta oportunitat de poder fer el pregó de Festa Major, que a la gent a vegades no li dona importància, però dius, Déu-n'hi-do, eh?, vull dir, que és el pregó de la ciutat. I a part, jo crec que va ser molt maco com ho vam plantejar, perquè va ser molt coral. I això jo crec que, bueno, va fer entitat, no?, que també és el que ens agrada. Hi havia gent de totes les edats, va haver-hi tot tipus de perfils que vam fer el pregó, i jo crec que va agradar, no?, va ser una miqueta diferent al que sempre s'estila, i nosaltres vam estar encantadíssims. Va ser genial. David, ens quedem sense temps, però tornem a recordar el que veníem a la dir. Comença la nova temporada aquest cap de setmana al Teatre de la Faràndula, i si vols adreçar-te als nostres espectadors per animar-los. Esperar-los que vinguin tots a gaudir de l'última oportunitat que tenen de veure a la dir, i que nosaltres els rebrem amb els braços ben oberts i amb moltes, moltes, moltes ganes de que ho passin bé. Perfecte, doncs allà serem. Moltíssimes gràcies. A tu. Tot.